Ei, què tal, Albert? Hola. Doncs res, després de molt de temps sense gravar, tornem a les andades. No sé si recordeu aquesta baralla, anàvem 7-0. És tan antiga que fins i tot és abans de l'última expansió, o sigui, no, tindrem una petita desavantatge si ens toca algun mazo amb cartes dels Explorers, però bueno. Aquí està la baralla i res, anem a provar una mica de sort. Bé, sembla que ens ha sortit una mà bastant decent. Ja ho veus, Albert? Sí. Harvest, evidentment, es queda. Ja. No sé, ens quedem al Water Elemental? Al Fireball suposo que no. No, jo no me'l quedaria. Bueno, no sé, no me'l quedaria. Costa 4 és boníssima, però El que volem són criatures i sobretot que es baixin amb 2. sí, amb dos. Potser... És que si fossis segon, és que hasta Ja. potser les dos, però... Bueno, podem tirar. Tenim... Hòstia, crec que teníem una curva molt forta, 2, 3, 4. Llavors, segur que ens sortirà alguna pel quart torn. Pues mira, Me cago en la merda! Joder. collons. Bueno, mira, ha sortit alguna que es baixa amb 2. 2, 3, 4 i això ho podem reservar. El Kezan. Mira, Tu m'anava a dir com juguis secrets? home, però d'aquí... Bueno, aquest és t'estil. Te'l pots guardar si no treu gaire taula. Uf, és que si li robes és mitja partida. Bueno, els secrets aquests són molt petits. Què, no ataquem i així ens assegurem que li robem al pròxim torn? Exacte, sí, no? És que Vinga. Vaya potra, eh? ja ves. A veure qui en juga. You smell like a leper gnome. You smell like a leper gnome. Molt Sí. bé. Vinga, la gran jugada. Ara... Què collons? Ah, un Redemption. Hi havia tret el Haunted Creeper. Clar. Ara li pots rebentar, però hòstia, et quedaràs amb un 2-1 que te'l petarà ell. Me'l petarà i em tornarà a aparèixer. Jo crec que ho faré perquè... Bueno, no ho sé. És que bueno, a nivell Sí. 4, com tingui un Consecration, No, però tots els meus tenen 3 de vida. Llavors, un Consecration no és molt bo. Time runs out on me. No, em sembla que ho canviaré. Sí o no? sí, perquè si no et treu una arma, potser amb el 2-3 el 5-4 intercanvia, et peta el 4-3, et quedaràs allà una mica... Ja, o sigui, l'avantatge de no intercanviar era que el nostre Redemption tenia millors objectius, perquè ara em tornarà a aparèixer un 2-1, que Ja. no és gran cosa. Abans m'apareixia un... El 2-3. El 2 és que no, ell no intercanviaria i m'atacaria amb tota la cara. Bueno. Aquesta està molt bé. Ah, sí? No, podies fer Polymorph al 2-1, li petes el 6-4, al 4-3 li petes un 1 i amb el poder d'Hero li petes l'altre 1. Tindries la taula. No seria una taula poderosa, però... Això és veritat, però també el Polymorph ens va molt bé per rebentar bitxos gordos, no? Ja, potser com si fos un Polymorphia normal, no? Per altra banda, podem canviar aquí directament, vull dir, Kezan Sí, però et quedes el el bitxo descobert. i baixem això d'aquí i podem atacar la cara i ell amb els uns canviarà aquí. Bueno, és el més normal. Time runs out on me. Sí, em sembla que ho faré així. Bueno, no és mala idea, això que has dit. Però és que me'l vull guardar Sí, no, per si té un... per bitxos més gordos. Jo què sé, el tanque que és un 7-7, saps? Amb Sí, escudo. amb escudo divino, no sé. Ara tenim aquí per fer 8 punts de mal a una criatura. Ui. Buah. Joder, aquesta és encara millor. Vale. Uf, El pròxim torn. Nexus... Podem jugar al 5-4, intercanviar i un tiro. No? Sí. You insist. Vale.
Ja ni me'n recordava quines cartes tenia, tio, a la baralla. Aquesta és una bona carta, Jo, de la nova expansió, Sí. de sobres, és de les poques que jo em craftejaria, Perquè és autoincluïble en la majoria de mazos. Tampoc és la gran supercarta, però home, no està gens malament, és interessant per control. Hòstia, aquest secret em fa por que sigui un més 1 a totes les criatures. Hòstia, no fotem. Per altra banda, si és el 5-4, El Nexus Champion. també pot ser la que li dongui 1 de vida només. Però bueno, és que... No sé, no puc Perquè jugar-ho pots, tot. amb el 5-4 pots... Vaig a provar. Amb el 5-4 li pots pagar l'1. Em sembla que ho farem igualment, ens arrisquem i ja està. Si te'l fica 1 de vida... És que és... ja... Però bueno, és que necessito jugar a criatures. Bueno, puc jugar aquest... Ui, No, baixa'l, és igual. Potser no ho és que... Hòstia, no ho sé. No, no ho és. A la cara. És el més 1? Sí. És el més 1. Oh, Hauria d'haver matat un dels uns en lloc d'atacar a la cara, potser. Bueno, però és que està quasi obligat a... Hòstia. És pèl de merda que m'ha donat. bueno, amb el Jungle Panther, tio. Ah, és veritat. Bueno. Provem, a veure. Sí. Pass me that Arclight spanner. Oh, toma. Aquesta és bona. Està clar, no? Sí. Volia jugar la Pantera. Ja, per tenir-la preparada per si un cas, Sí. que això encara la fas immune. És que pegues de 6 i és immune, no està mal. Mhm. Tampoc està tan malament aquest combo, Llàstima que no hagi aguantat un torn més a la taula el Champion. Hòstia, tio, no m'ho puc creure. Si m'està aquí fent combo i tot. És que t'has estat a punt de fer combo amb l'1-2 i el Redemption. Ara et treu aquest, que deu ser dels pocs mecs que té. Anem a veure. Sí, no està bé. Pirata. Joder. Pirata, que me'l La matarà taula amb qualsevol cosa. Clar, és que amb la taula que té... Va, és que em fa patir... Ui, merda, no volia jugar. Dic, em fa patir un Consecration. Si li pegues amb el 2-4 i el 3-6, bueno, encara estan bé de vida. Give me a minute. Sí, és veritat. Hòstia, però és que baixar el 7-4... O prefereixes no pagar-li un tiro i baixar el Demolition? Ah, no, per què Ja. has de pagar un tiro si és 1-2? Ara que hi penso. No, el tiro no em serveix de gaire, és tirar-lo a la cara, potser, o potser aquest, perquè sigui un 3-3. O el Demolisher, no? O què? No sé. Tu segur que no ho notes. Va No. com raro l'ordinador. Joder, aquest cabron. Aquesta és una de les noves de la puta expansió. Ens pillarà avantatge de cartes, segur, aquest pas. Amb els Discover, ja és. Mira, és que té 5 cartes a la mà. Vinga ja, tio. Puta potra. Shields up. Red alert. Collons, i això qui ho ha creat? Ah, el mateix. El puto goril·la. Joder, quina taula, tio. 6... I 6, 12, 13, 14... No el mato. Espera un moment. No el mato? Em sembla que sí. Allà amb 7, Espera, espera, no? espera. Però com et desfas del 1-2? 6, 7, 13 i després sí que el mato. Però com et desfas de l'1-2? El mato amb el 3, sí. 6... 4... Sí. El converteixes, sí? El mates? Estic bastant segur que sí. Ara m'equivoqué. Sí, 6, 12. I el Polymorph, sí. Well, Time runs out on me. Bueno.
Hòstia, xaval. Estava tens, jo dic... Ho és? He vist Lethal o no? L'he vist bé? Bueno, s'estava posant paliaguda, la partida. Sí. Fem una altra, Albert? Sí, home, no, haig de marxar, tio. Et va bé o no? Sí? Sí, sí. Vinga, va. Bé, sembla que ja tenim un altre oponent. D'aquí, quasi que tot això ho podem tirar. Per molt bones que ens semblin aquestes cartes. Tu et quedaries el Shattered Sun Cleric o què? Home, m'has dit que tenies força cartes de coste 2, no? Ja, però és un risc bastant gran si no en surt cap. Bueno, Tens criatures, no? tinc moltes, en tinc moltes. Doncs ens arrisquem. No, em sembla que la tiro també. És que en tinc moltes també de cost 3. Llavors, és bona, però és que com no ens surti res de cost 2... Vaja. Tant que patia. No fotis. Joder. Ara, aquesta no serveix de res. Ah, bueno, puc treure aquesta. Bueno, podem jugar aquesta. Intercanviarem. Collons. Igualment. Podria jugar amb moneda i a un stable. Tu com ho veus? Al quart torn tenim això, igualment. Sí, sí. Ah, mira. Hòstia, també ràpid que mi. Oh, hòstia, està bé. Sí, sí, suposo que tu veus tot una mica traçat. Thank you. Hòstia, el Tom pilla, ja. Millor baixem una amenaça, no? Sí. I intercanviem I wonder. mètode tradicional. Joder, Ja podria tenir 2 de vida. clar. O 2 d'atac. Bueno, però quasi l'obliguem a utilitzar l'habilitat. I llavors només ens podrà jugar una carta de 2. M'està parlant el Volaix Què li passa? i sap que porto 8 victòries, no ho entenc. Ah, perquè crec que quan guanyes, no? I comences, et posa Started en Arena Run, surt 8-0, 8-1, 8 no sé què, saps? Surt el missatge, en plan, has començat una arena. Igual que quan guanyes una llegendària, saps? Si just estàs en el menú, surt el missatge. Sí que és veritat. Seguim amb la curva? O sigui, Sí, aprofitem el manar. 2-3, no? Sí, que que ell té més avantatge de cartes, però... Li puc matar aquest bitxo. Sí, et quedes a 1 de vida, l'obligues a que et pegui amb l'arma, perquè no et podrà tirar un altre... Ah, bueno, sí que té hechizos de fer un de mal, oi? El d'allò? Sí. El Shift, no? El Shift fa un de mal i roba, crec. Sí, també pot fer un de mal així, en àrea, però bàsicament el gastarà per matar una criatura. I els altres 2 sobreviuran. Ui, això té pinta... Sí. Prefereix un Deadly Poison. No, això... Uf. Això té una pinta de Ja, Blade de- Fury. O Fan of Nice, d'aquest. Blade Fury. Hijo puta. Ah, no? No està Hòstia, mal. la jugo tal qual? O m'espero el 8è torn? Home, t'ha gastat cartetes, no sé. Esperem que no tingui un Eviscerate.
També pots fer Nomish i robar, però clar, la taula és fluixa. I aquest el següent torn peta farà mal. Però bueno. Ja. Esperat a torn 8, La carta. per això. diu el Volaix. Wow, Kodo, that's auto-win. No me jodas. No me jodas, tío. Our town, scrub. Ah, però li pega, però no té... Bueno, morirà al pròxim torn. Oh, Arcane Missiles. Mm. Sí? Ah, no, és que just et tens 7, sí, 4 robes i tens 2 pel tiro i un, i Sí. encara li podràs netejar la taula i l'obligaràs a que et pegui una altra vegada amb l'arma, està bé. Pass me that Sí, sí. banner. Ara que robo també. Spider, Bueno, 3-4. això ho vaig utilitzar segur. Sí, sí. Tiro això? No, és que no ho sé. És que t'intercanviarà els dels 3 Ja. al 2-2. No, no me la jugo. Home, ara tens avantatge de cartes. Bueno, avantatge, esteu empalats. Què aneu? Ell té 19 i tu 18. Tu tens una menys al mazo. Bueno, això quasi no m'ho miro mai. A no ser que treguis un Maligos i gastis els Arcane Missiles. Sí, clar. I que a més del 50% vagin allà. Oh! Hòstia, que Fireball. putada. Això són 5, 11, 12, 13, 14, 15, amb molta sort. Res. Hey, give me a minute. Esperem que no tingui un aceite, eh? Ja, Et faria popita. però és que no puc deixar de jugar criatures. I més No, si no, té no. aquest bitxarraco. No, si això no ho dic com a cosa dolenta, o sigui... No, de fet, ja, ho dic com per hauria estat- justificar el meu moviment. Sí, no, està bé. No podies fer res més. Uah, hòstia puta! Puto Albert. Però no fa combo. Si arriba a fer combo... Si arriba... Com és que no ha fet combo? No! No m'ho puc creure. Hòstia puta! Hòstia, dos Blade Flurries combinats amb armes pepinazo, eh? Mare de Déu. Què fas? Polymorph i Arcane Missiles? I et guardes el Fireball per enxufar-li la cara? Potser sí. O li tires el Fireball i... Podràs baixar el Gurubashi. Hòstia. I si li pegues amb el Fireball, sí. Doncs fem amb el Fireball. No? Sí. És que has de tenir alguna cosa a la taula. Tens més cartes tu que ell, vull dir, has de tenir... A males li pots pagar un tiro i fer-lo un 5-5. Ai, un 5-6. Joder. Hola! Mare de Déu. 5 i 8 són 13. Clar. 4 cartes no faci res. I és una tonteria que et pegui amb el teu bitxo... Ai, amb la seva arma al teu bitxo. Clar, però és que ara... No hi puc fer res aquí. Ah, mira, com tingui Battlecry, igual com que li tocaràs els collons. I li treus l'escudo. Potser amb un miracle el mato. Hòstia, t'imagines que li faràs 3 cops? És que la veritat és que només en jugar. Sí, sí, sí. Hòstia puta, és que ni un. Bueno, o el mates tu o el mata ell. Home. Meh. Deadly Poison. Dos punts de mal que necessitava. Just, eh? Feast of Winterveil. Well played. Bueno, què farem? No sé si ens hem equivocat durant la partida. Ara estic amb la mosca al nas, és que he anat pel canto d'un duro. No sé, la tornarem a mirar, tenim gravada, i a veure si hem fet algun error, potser podríem haver guanyat, Bueno, tu, després d'aquesta dura derrota, ho deixarem al vídeo. Però I amb molt el- justa, eh?
Sí, ha estat molt emocionant, Bueno, hem tingut 2 partides interessants, jo crec, almenys hem fet un bon vídeo. Moltes gràcies, Albert, per la companyia i fins la propera, companys. Apa, adeu. Adéu.